S'han fixat que el guarda del camp de concentració del principi no era alemany, sinó francès? Som a la Segona Guerra Mundial i França fa temps que s'ha convertit en un dels destins dels jueus que han de fugir dels nazis alemanys. El govern francès decideix internar aquests jueus, tal com havia fet amb els refugiats republicans que havia vingut d'Espanya, i les condicions a què els sotmet són similars a les que van patir els catalans fugits del franquisme. Però la invasió alemanya de França encara empitjorarà la situació. Amb l'ajuda entusiasta del govern col·laboracionista del mariscal Pétain, els jueus refugiats i els jueus francesos es veuran abocats a amagar-se i fugir per evitar la deportació als camps d'extermini. Molts francesos participaran en aquesta persecució contra milers d'innocents, però molts més francesos ajudaran moltíssims jueus del país a amagar-se i evitar així la mort. De fet, encara que 76.000 moriran, uns 250.000 podran escapar-se dels nazis i dels feixistes francesos. Avui a Cronos, l'Odissea dels jueus a França, un relat documental de misèria, lluita i heroïcitat. Un relat que convé veure. Matances. Invasions militars. Barbària. La violència extrema té un objectiu: sotmetre els pobles. Però la història demostra que davant d'aquesta violència, al final els pobles reaccionen. No s'hi resignen. S'hi enfronten. S'organitzen. Lluiten. Com s'ho fan els resistents per alçar el poble i per arribar, de vegades, a vèncer les pitjors tiranies? Fa 20 anys que els historiadors intenten respondre a aquestes preguntes estudiant la França dels anys 40 com un cas paradigmàtic. Davant l'ocupació nazi i la col·laboració de Vichy, la resistència francesa va néixer del no-res i es va convertir en un moviment de masses que va acabar representant la voluntat nacional. La resistència davant la deportació dels jueus. Per mi la resistència és molt senzill, si es pot dir així. És una acció subversiva destinada a impedir que l'ocupant porti a terme els seus objectius. Ja està, així és com es defineix la resistència. Salvar una vida no és un acte de resistència. Doncs sí que ho és. Sí que és un acte de resistència, perquè si tenim en compte que un dels objectius prioritaris dels nazis i de Hitler era exterminar els jueus, llavors salvar una simple vida és, en certa manera, dificultar el seu projecte. Als anys 30, el projecte dels nazis consisteix a perseguir els jueus per expulsar-los d'Alemanya. Hitler ha fet de l'odi als jueus l'eix de la seva política nacionalsocialista. I creu que amb unes quantes onades de violència, una segregació sistemàtica i la confiscació de tots els seus béns n'hi haurà prou per fer fugir els jueus alemanys.
Es mobilitzen desenes d'associacions d'ajuda i de col·laboració per crear un teixit de solidaritat. S'obren dispensaris, llars d'acollida i menjadors populars. I seran aquestes estructures les que, ben aviat, faran possible la resistència davant l'Holocaust. És impossible fer-se una idea de la feina d'aquestes organitzacions durant la Segona Guerra Mundial si no tenim present que tenen una durada molt llarga. Les persones que hi participen, tret de les més joves, ja col·laboraven amb els comitès d'ajuda als refugiats als anys 30. Totes aquestes estructures ja existien. I tota aquesta filosofia de l'ajuda mútua, aquesta col·laboració, ja era una característica d'aquelles estructures, d'aquells homes i aquelles dones. A partir del setembre de 1939, la història fa un tomb. Alemanya envaeix Polònia i, com a resposta, França i la Gran Bretanya declaren la guerra al Tercer Reich. Dins del conjunt de mesures que pren el govern francès, n'hi ha una que tindrà unes conseqüències dramàtiques en el futur. Els jueus alemanys refugiats canvien d'estatus i es converteixen, de cop i volta, en indesitjables. França declara la guerra a Alemanya. I la primera reacció és controlar qui? Doncs els residents de les potències enemigues. És a dir, els residents alemanys i austríacs que hi ha a França. Bàsicament, aquests residents eren o bé jueus que havien fugit de les persecucions nazis, o bé comunistes, socialistes i opositors que havien fugit de la repressió política, o totes dues coses alhora. Decideixen tenir-los controlats i els internen administrativament. Els tanquen en camps d'internament. És el regne del rei Ubu. Tot i que estaven disposats a combatre contra el nazisme, els tanquen. Aquells camps són un secret militar. Ningú en coneix l'existència. Els interns cauen en l'oblit. En aquells moments, les associacions d'ajuda mútua estan totalment col·lapsades per una altra urgència humanitària. En previsió dels combats a la línia Maginot, s'han d'evacuar centenars de milers de dones i nens. Les associacions els porten al sud de França, on s'han d'obrir centres d'acollida. Al cap d'uns quants mesos, alguns d'aquests centres tindran un paper molt important en el salvament dels jueus. Madeleine Barrot, secretària general de la CIMADE, l'organització d'ajuda mútua de les esglésies protestants, està fent una ronda per les llars d'acollida protestants i descobreix l'existència del camp de Gurs, als Pirineus. Déu meu, senyor. Qui ho ha permès, això? Són les ordres. Totes són alemanyes. I què? Doncs... Vinga, vagi a buscar aigua de pressa. Són persones, no? Jenna, Sí, ens en tornem al poble. de pressa! Auxili! Està donant a llum! Ja ens n'anirem després. Aquell dia, Madeleine Barrot decideix que la CIMADE s'ha de quedar als camps, al costat de les víctimes. I demana ajuda. S'hi apunten desenes de persones. Ha començat el moviment dels interns voluntaris. Al mateix temps, les tropes alemanyes envaeixen França. Som el 10 de maig de 1940. 37 dies després, els alemanys ja ocupen 2/3 parts de França. El mariscal Pétain arriba al poder el 17 de juny i demana un armistici. S'aturen els combats. França queda dividida en 4 parts.
Al sud hi ha una zona no ocupada que dirigeix Pétain des de Vichy. Aquí és on hi ha la majoria de camps d'internament, on s'amunteguen gairebé 30.000 persones, més de la meitat jueus d'origen alemany. El que passa a continuació s'ha d'entendre des de l'òptica de Vichy. El mariscal Pétain i el seu govern tenen llibertat total per fer el que volen a la seva zona. Els camps queden sota la seva responsabilitat i els situaran al centre de la seva estratègia. Aquells governants de Vichy van trobar una causa per la debacle, per la derrota. I quina és aquesta causa? Per ells és la desintegració, la degradació de la societat francesa. Una cosa antiga que remunta a la Revolució Francesa. Tot això per ells. Per què degradació? Per què desintegració? Perquè hi ha un complot, un tema tradicional de l'extrema dreta francesa fins als nostres dies. I aquest complot era obra del que el mateix Pétain anomenarà l'agost de 1940 les forces contra França. Els jueus, els comunistes, els estrangers, els francmaçons. Per tant, no serveix de res lluitar contra l'ocupant, ja que l'ocupació i l'ocupant no són la causa, sinó un símptoma. S'ha de lluitar contra les causes per regenerar la societat francesa des de l'interior. I com es regenera? Es regenera reunint els elements considerats purs al voltant dels valors tradicionals. Feina, família, pàtria, pietat, ordre, i excloent els que es consideraven responsables de la derrota. I aquesta política d'exclusió és la base del règim de Vichy. Una lògica d'exclusió que es posarà en pràctica fent servir tots els mitjans possibles i, sobretot, els que ja es feien servir durant la Guerra de Broma, és a dir, els camps d'internament. A finals d'estiu de 1940, altres representants d'associacions caritatives descobreixen aquests camps secrets on s'amuntegaran a partir d'ara 40.000 interns. Entre ells un responsable de l'OC, l'obra de socors als infants, Joseph Bayle. A Gurs es trobarà amb Madeleine Barrault. És aquí, senyor! Joseph Bayle és un personatge molt curiós. És un metge jueu francès que, contràriament a la majoria de jueus francesos, sap el que passa perquè havia viscut a Estrasburg i havia vist molt aviat, a partir de 1936, el que passava a l'altra banda del Rin i havia enviat informes al govern francès als anys 37 i 38 sobre l'augment de l'antisemitisme a l'altra banda del Rin i els perills que representava Hitler. Per tant, ell sap què passa i sap què pot passar. El tracten de pessimista, de Cassandra. Li havien posat el sobrenom de profeta, en el sentit del mal profeta, del profeta que parla de coses terribles que ningú es vol creure.